Hola, bona tarda a tothom i moltes gràcies per haver-me invitat a aquest pediameeting dels pediatres de Ponent. Bé, el tema que tractem avui són els trastorns per ús de substàncies a l'adolescència, no? El que habitualment podem trobar en consultes de l'atenció primària i de pediatria en persones joves que, bueno, venen per preguntar de vegades coses relacionades amb el consum de substàncies i ens trobem que de vegades ens, bueno, hem de donar explicacions i a partir d'aquí pues, podem trobar-nos també alguna dificultat a l'hora d'afrontar algun tipus d'informació, de contrastar informació vers el que diu el pacient o la pacient i el que diuen els pares, no? Perquè la percepció de consum des de la persona que consumeix pues, és molt diferent, en aquest cas, en relació amb el que experimenten els pares i els efectes que poden tenir, no? I la por que poden tenir els pares vers el consum de substàncies. Per això, sempre parlem, no, de què és el que ha passat primer, no? Primer és la droga, és el drogadicte, el consumidor. Moltes vegades els pares venen explicant pues, que, bueno, que han fet malament, que, en què poden millorar, bueno, on han fallat, no? I tot plegat resulta pues, que és un problema de tots en conjunt. Mm? Per això, lo important de fer intervenció quan parlem de l'àmbit de les addiccions és la prevenció, no? Perquè de vegades hi ha coses que semblen d'una manera i veritablement a l'hora de la realitat són d'una altra. I això és molt important, per què? Pues perquè perdem la por, bàsicament, perquè també estem en una època, en un segle XXI, en el que la informació està a l'abast de tothom, però també hi ha informació molt desvirtuada i també hi ha molta mala informació en els medis de comunicació, en internet sobretot, i és informació molt poc contrastada. Per això nosaltres, com a professionals clínics, professionals sanitaris i com a adults també, no? Que també estem a càrrec moltes vegades de petits, pues hem de tenir coneixements suficients com per poder donar sortida a una situació problemàtica o a una situació de prevenció. Per això és important per prendre decisions aquest coneixement, per saber com actuar en cada moment, perquè si som ignorants, no coneixem alguna cosa, pues realment és quan podem donar una informació poc encertada i això pot provocar que una persona, bueno, pues prengui decisions inadequades en un moment donat. Saber més per decidir millor, perquè hi ha molts estereotips i molts prejudicis. Avui en dia ja no estem parlant dels anys 80, 90, en què el perfil del toxicòman, drogadicte, junkie, no? D'alguna manera, tenia una, diguem-ne, quasi que un fenotip, no? Ja estipulat, sinó que ara estem en una situació social de moltíssima vulnerabilitat social, de molta accessibilitat, de moltes maneres, a diferents substàncies que també estan molt desvirtuades, no? I per això existeixen aquests xocs d'informació, perquè el que jo li anomeno d'una manera, pues, el jovent li anomena d'una altra. El que jo entenc que es consumeix d'una forma, el jovent comença a experimentar i a consumir-lo d'una altra, no? I per això el concepte de droga i drogodependent ha anat canviant al llarg d'aquests últims 15 anys, bàsicament. I per això la informació és poder, no? I poder per a decidir, en el nostre cas i en el cas de les persones amb les que atenem i acompanyem al llarg de les seues vides. És molt important quan parlem davant amb una persona que ve per un problema de substàncies entendre què és el que ens està dient, perquè si ens perdem en l'argot que ells utilitzen, estem venuts i utilitzaran qualsevol esquerda, llavors, per jugar l'engany, l'enganyifa, la mentida, al treure el millor que puguin de l'altre. I és molt important pues, que, d'alguna manera, no és que ens haguem de fer una xuleta, però sí, no? Que més o menys tenir una idea i, si més no, pues, amb tota la llibertat, no? Preguntar què vol dir allò que estan descrivint. No? Aquí a l'esquerra teniu un seguit de paraules que en l'argot de carrer és com s'anomena i ara pues, us poso en color groc és el que vol dir la realitat, no? Com nosaltres a nivell, diguem-ne, com a més clínic o més de
una forma més encertada, més acurada, podem traduir aquesta forma de parlar. Més que res per contextualitzar sobre el que hem d'afrontar, sobre el que hem de previndre. També les formes d'ús, no? També això és un concepte que ha anat canviant al llarg dels anys. Hem de saber quines drogues se fumen, com per exemple el haixix o el tabac, quines es prenen via oral, com l'alcohol o les drogues de síntesi, quines s'aspiren, com és la cocaïna o l'speed, les que s'inhalen, que són pegaments, coles, heroïna, i les que s'injecten, no? Que és la heroïna, fonamentalment, la cocaïna també s'injecta, i l'speedball, que és la combinació entre heroïna i cocaïna. La diferència fonamental entre aspirar i inhalar està en que s'aspira una substància sòlida i s'inhala un fum, d'alguna manera. Per això, una cosa volàtil, no? Com pot ser un pegament, cola, alcohol, i l'heroïna, inclús la cocaïna, també es pot inhalar en algunes formes de presentació. Però, clar, no totes les drogues són iguals. Tenim drogues molt variades que afecten totes al sistema nerviós central, i també hem de una mica desmitificar, no? Perquè no existeixen drogues dures i drogues toves, no? Drogues dures i drogues blandes, com se sol dir, sinó que nosaltres ens hem d'atendre al sentit més clínic de la substància i com actuen aquestes substàncies en el sistema nerviós central. Per això ho dividirem, classificarem en tres tipus de formes d'interacció: amb drogues depressores del sistema nerviós central, drogues estimulants del sistema nerviós central i drogues perturbadores del sistema nerviós central. Per les primeres, doncs, bueno, el seu mateix nom ho indiquen, no? Són substàncies que acceleren el funcionament habitual del cervell i activen les constants i les funcions vitals, provocant estimulació, doncs, com insomni, hiperactivitat, pèrdua de la gana. Dins d'aquestes substàncies tenim les amfetamines, la cocaïna, estimulants, entre cometes, naturals, com podria ser la cafeïna o la teïna, i la nicotina. Independentment de la forma d'ús de la substància, ja sigui ingerida, ja sigui injectada o ja sigui esnifada o inhalada. Les substàncies depressores fan, doncs, tot l'efecte contrari, no? Entorpeixen el funcionament habitual del cervell i el que provoquen són reaccions una mica dispars, sobretot en relació a el que té a veure amb el consum d'alcohol. Per què? Perquè l'alcohol a concentracions baixes, concentracions entre 0,6 i 0,8, provoquen desinhibició, no? És aquell puntillo, no? En què potser un es troba més desinhibit, més content, amb capacitat d'afrontar situacions, bueno, doncs que en un altre moment no seria capaç d'afrontar, però si ja ens passem d'aquesta gradació, provoquem, bueno, doncs un aletargament i un procés de somnolència que pot arribar al coma. I per últim, les drogues perturbadores. Les drogues perturbadores són substàncies que provoquen bàsicament alteracions sensoperceptives. I amb això em vull referir a que són substàncies que se denominen empatògenes i entactògenes. Vull dir que augmenten l'empatia i la proximitat amb els demés i augmenten la sensibilitat corporal, auditiva, visual. Vull dir que, diguem-ne, amplifiquen els sentits, i fan que les sensacions siguin com a més amplificades, valgui la redundància, però també més distorsionades. Dins d'aquí tenim les drogues de síntesi química, com l'èxtasi, i tenim també el cànnabis i les substàncies naturals, com per exemple les datures, l'estramonio. És una de les més habitualment consumides, que habitualment se fuma o se fa en infusió. Per això nosaltres és important que ens apropem a lo més científic, no? I ens hem de deixar de prejudicis d'alguna manera, perquè això és una cosa que ens pot passar a tots, a la persona més propera que tinguem i inclús a la que veiem que sigui més normal, no? O ho puguem entendre com a normal. Per això hem de començar per conceptualitzar el fenomen de la droga, no? Què és una droga, no? Pues ja l'any 69 l'OMS ho va definir com aquella substància que introduïda en un organisme viu pot modificar una o diverses de les seves funcions. Clar, què passa? Que si ens quedem només amb aquesta definició, pues això podria ser tranquil·lament la definició d'un medicament, com un paracetamol, no?
Però clar, hem de tenir en compte que, com que no totes les drogues són iguals, com ja ho hem vist, i totes afecten el sistema nerviós central, això són els conceptes que d'alguna manera sí es van haver de afirmar per tal de donar-li un sentit més ampli i sobretot més concret a la definició de droga, que és aquella substància d'ús no mèdic amb efectes psicoactius i susceptible de ser autoadministrada. I tota droga ha d'afectar el sistema nerviós central, si no, tampoc no es pot denominar droga. Però el concepte de droga, drogadicte, ha anat evolucionant al llarg del temps. No? Ja us he comentat abans que des dels anys 80-90, a l'època dels morfinòmans, de l'heroïna injectada, bàsicament, el concepte de drogadicte. Hem passat als trastorns per ús de substàncies, aquí ja es van incloure les substàncies inhalades, es van incloure també les substàncies enteògenes, els bolets al·lucinògens, fins que actualment estem parlant de trastorns addictius. Per què? Perquè dins d'aquest concepte incloiem els trastorns per ús de substàncies químiques i els trastorns comportamentals. Els trastorns comportamentals, les addiccions comportamentals, són aquelles que no tenen una substància química com a mediadora de l'estímul per continuar repetint aquella conducta, com pot ser el joc patològic, la compra compulsiva, el menjar, la vigorèxia o la sexualitat. Hem tingut molta sort els que ens dediquem bàsicament a les addiccions perquè hem entrat en una època en què els avanços en neurobiologia i neuroimatge ens han ajudat moltíssim a entendre una mica la conceptualització de trastorns addictius com una malaltia cerebral, crònica i recidivant, amb la qual és una malaltia que tindrà fluctuacions, tindrà èpoques de millora i èpoques d'empitjorament, com podria ser una diabetis o una hipertensió arterial. Qual sempre hem de tenir una mica present, no? Que les persones al llarg del temps tenen també circumstàncies vitals compromeses, tenen dalbaixos emocionals i això pot provocar aquestes recaigudes o, si més no, aquest manteniment d'una conducta addictiva per alguna circumstància concreta, no? I això, per exemple, tenim una mostra d'un cervell amb captació de dopamina al receptor D2 de la dopamina, que és el que està més implicat en el benefici i la recompensa cerebral. A l'esquerra teniu una persona que no té consum de substàncies, com el receptor D2 està bàsicament actiu, que és el que veieu en color roig, i el pacient, el cervell d'una persona cocainòmana, aquest receptor està pràcticament anul·lat. Totes les drogues actuen en una àrea cerebral, que és l'àrea de l'hipocamp, és l'àrea que té a veure amb la recompensa cerebral, a diferents nuclis, amb els que entrarem a parlar molt per sobre després. Però el que sí vull que quedi molt clar és que una substància exògena, una droga, el que provoca és una alliberació bàsicament de dopamina en el sistema nerviós central, que és el que provoca aquest plaer i és el que el nostre cervell recorda d'alguna manera. Per això també ho provoquen els estímuls naturals, com podria ser el sexe, com teniu aquí representat amb aquesta gràfica, o podria ser, per exemple, el fet de menjar. Per qual, amb dues situacions provoquen una alliberació de dopamina en el nucli accumbens, bàsicament, que és el nucli que teniu aquí a la part, diguem-ne, inferior del còrtex prefrontal i hipocampal, i és el que provoca l'alliberació abrupta, massiva de dopamina, que és el que provoca aquesta sensació plaentera. Hi ha l'àrea de l'hipocamp, el sistema dopaminèrgic està constituït per diversos nuclis, l'àrea tegmental ventral, que és la part més inferior que teniu aquí que estic jo marcant, el núcleo accumbens i núcleo caudat i el còrtex prefrontal. Què és el que fan aquests nuclis? Pues, bàsicament, el que fan és aquestes accions que teniu aquí ara mostrades. La percepció del risc en l'àrea tegmental ventral, el núcleo accumbens també en la part del caudat, el control inhibitori, el que fa que una persona sigui capaç de frenar o no un acte, ja sigui de menjar, ja sigui de consumir substància, i el còrtex prefrontal és la part executiva, no? És la que provoca que una persona realment agafi al final un cigarro i comenci a fumar-lo. En un cervell no addicte, com la part que teniu a l'esquerra, existeix un equilibri molt ben neuromodulat entre tots aquests nuclis, no? Aquí a la part roja teniu el nucli accumbens, que és el que, diguem-ne, allibera de dopamina, no? Allibera aquesta
en funció d'aquest estímul és capaç d'alliberar dopamina, que està molt ben interrelacionat amb l'amígdala. L'amígdala és l'àrea cerebral que s'encarrega de la memòria. És l'àrea cerebral que s'encarrega en que tu recordis si allò et va agradar o no et va agradar. I el còrtex cingulat el que fa és exercir un control, un fre, de tal forma que si l'estímul no és adequat, el que fa la persona és no consumir. Què és el que està passant en un cerebre, en un cervell addicte, un cervell que està començant a patir efectes al llarg del temps d'intoxicació? Pues que tenim aquestes estructures que al llarg del temps el que ha ocorregut és que aquest còrtex cingulat que teniu en color blau s'ha anat fent més petit, més petit, més petit, mentre que la memòria s'ha anat amplificant moltíssim i davant qualsevol petit estímul es magnifica també molt. De tal forma que quan una persona rep un estímul, el que ocorreix és que aquest control inhibitori deixa d'exercir aquest freno i la persona davant l'estímul consumeix. Per això, sempre un dels criteris diagnòstics que veurem després per decidir si una persona té un problema de dependència o d'abús de substàncies és que ha de tenir obligatòriament un trastorn del control de l'impuls. I això només implica que el seu control del còrtex cingulat està totalment desequilibrat. I això passa en el cervell adolescent i passa bàsicament perquè el còrtex prefrontal, que és aquesta zona que teniu encerclada, és la zona que més triga a madurar des dels 5 als 20 anys. Com veieu aquí a la diapositiva, en aquestes gràfiques, tant de vista lateral com de vista superior d'un cervell de persones de 5 anys fins a l'edat de 20 anys, tot va madurant progressivament com li correspon, excepte el còrtex prefrontal. Què passa? Pues que són persones impulsives, bàsicament, no? D'aquí no que pues, fan coses sense pensar típiques dels adolescents, no? I això, en el nostre cas, és un hàndicap important, no? Perquè un adolescent, un adult jove, també, és molt difícil que pugui entendre que en un moment donat frenar per prendre una decisió és molt important. I és una cosa que haurem d'anar reconduint progressivament al llarg del temps. Per això una mica el que us comentava abans, no? Que s'han establit uns criteris per l'abús de substàncies, que teniu aquí a la diapositiva i amb els que no hi entrarem, perquè això es pot resumir d'una forma molt ràpida si tenim en compte la diferència entre abús i dependència. Mireu, també la dependència a substàncies té un seguit de criteris, s'han de complir 5 d'enquestos que teniu a la diapositiva, però els resumim en 3. Si la persona té una disminució de la capacitat del control per al consum, vull dir, un trastorn del control de l'impuls, un desig de consum o una necessitat imperiosa de consumir, que és el que se'n diu craving, i sintomatologia de neuroadaptació cerebral que ve establerta per quadres d'abstinència i de tolerància, hem de diagnosticar de dependència a substàncies. Tot el que no compleixi aquests 3 criteris s'ha d'anomenar abús o un ús inadequat, d'acord? Clar, la població amb la que nosaltres tractem, concretament vosaltres, pediatres, és població infantojuvenil, no? I per això tenim nosaltres uns registres que es fan cada 2 anys, que és l'estudi Estudes. Aquí teniu les dades de l'últim que hi ha, que és de l'any 2021, i en el que, a grosso modo i molt resumidament, us puc descriure el perfil del consumidor habitual de substàncies. I és un home, habitualment entre els 14 i els 18 anys, amb una edat mitja d'inici al consum de substàncies a vora els 14 anys, 15 com a màxim, i que les substàncies més habitualment consumides són alcohol, tabac i cannabis per aquest ordre, però en els últims 2 anys s'ha evidenciat que el consum d'hipnosedants tant sota prescripció facultativa com per sense recepta, diguem-ne d'alguna manera, també està començant a augmentar. Mireu que ho teniu aquí en color negre, els hipnosedants amb un asterisc en recepta han augmentat i els hipnosedants sense recepta també han augmentat. El que us comentava, el consum està més extès entre els homes que entre les dones. Si és
ben cert que el consum d'hipnosedants sí que és una mica més elevat en el consum de les dones que entre els homes. I en les substàncies il·legals és més el cas de dels homes que les dones. L'edat mitja d'inici al consum, ja us ho he comentat, està entre els 14 anys, en alguns casos 15 anys, com podrien ser drogues una miqueta més difícils d'aconseguir o d'iniciar-se, com podria ser l'heroïna en aquest cas, 15 anys. Sí, és cert que estem començant a tenir en les nostres visites d'adults consumidors d'heroïna per via inhalada i també per via intravenosa entre els 18 i els 21 anys. Això és una coseta que ens comença a preocupar, aquest repunt de consum d'heroïna a la nostra ciutat. Però també es consumeixen altres drogues que, el que comentava al començament, hi ha molt poc coneixement sobre realment com s'han d'utilitzar, hi ha molt poc coneixement científic, òbviament, i hi ha molt d'impacte mediàtic, no? Com podrien ser els bolets al·lucinògens, els esteroides anabolitzants o el GHB, que també últimament s'ha parlat molt d'ell. Penseu que el GHB és un mal anomenat èxtasis líquid, perquè no és una substància activadora com l'èxtasis, que és una amfetamina, sinó que és una substància depressora del sistema nerviós central, indueix a la somnolència, a la sedació i provoca amnèsia. És una substància que es ven en potets d'uns 10 mil·lilitres, no té gust, no té olor, no té color, i llavors es pot mesclar amb qualsevol tipus de beguda. I, el que passa és que la persona queda totalment inconscient i, queda una mica a mercet de lo que pugui passar al seu voltant. En els últims anys també s'ha donat molta importància a l'ús compulsiu d'internet. És una eina que s'utilitza cada dia per tots nosaltres, bàsicament. Però, aquí teniu una mica el resum de que habitualment són les dones les que més utilitzen. I que ha anat augmentant progressivament, però clar, també ha augmentat aquesta accessibilitat a les xarxes, han augmentat les xarxes socials, i a partir d'aquí, és una forma, no?, també d'interaccionar entre el grup d'iguals i és la forma més habitual de trobada entre els adolescents i de comunicació. Que sapigueu que hi ha un qüestionari, que és el qüestionari CIUS, que ho teniu aquí, que puntua sobre 50, 50-56 punts, i que per sobre de, o igual a 28 ja es considera que l'ús d'internet és un ús inadequat. Aquí li han posat el nom de compulsiu, però jo crec que com tot s'ha de contextualitzar. També ha augmentat més o menys l'ús del possible joc patològic dins d'aquesta franja d'edat dels 14 als 18 anys. Hi ha molts adolescents que utilitzen el joc online, al voltant del 23% dels jugadors, i de manera presencial el 18%. Clar, de manera presencial és molt improbable que una persona pugui accedir, excepte els de 18 anys, que ja no tracteu vosaltres a pediatria, no? Entenc que crec que és fins als 15, que feu la intervenció des de les vostres consultes, però si més no hem de tenir en compte, no?, que són persones que poden accedir a bingos o a jocs de manera presencial. En els últims dos anys també se li ha donat molta importància al fet de jugar a videojocs. Hem tingut unes últimes notícies molt desalentadores, no? D'un assassinat d'un jove de 13 anys als seus familiars per aquesta circumstància. I, com veieu, habitualment són més els homes que les dones els que tenen tendència a jugar a videojocs, i amb els que hi ha molta part del dia que estan jugant. En els pocs casos que nosaltres hem hagut d'atendre circumstàncies d'aquest tipus, parlem de que poden estar jugant al voltant d'unes 14-17 hores al dia jugant a jocs. No només ells, són jocs compartits en línia. Però, clar, l'addicció ha comportat també que s'hi hagi associat a un canvi social. Són dos conceptes que, des del meu parer, des de la nostra perspectiva, van de la mà. I aquests conceptes de canvi han estat tres, fonamentalment, en el segle XXI. Hi ha estat el concepte de diversió, el concepte de família i el concepte d'aquestes relacions interpersonals
tot i tenint en compte les relacions intrafamiliars e interfamiliars. I això ha provocat un fenomen de passar a estigmatitzar o de passar a experimentar, a passar a descontrolar una mica el que veníem a comentar al començament, que és el motiu de la xerrada, no? Perquè hem normalitzat algo que d'alguna manera no era normal anteriorment. I per què? Pues perquè tenim una heterogeneïtat, tenim nous perfils de consumidors, tot això ho sabem de primera mà. Tenim una amplificació del consum, existeix una coaddicció, vull dir, una coaddicció entesa com a una conducta que jo puc compartir amb una altra persona i identificar-me amb ella. I aquí tenim, per exemple, el rol dels pares i els fills, no? Pues tenim pares que també són jocs, no? I animen els fills, pues, òbviament, no? Pues, a jugar també, no? O a l'inrevés. Pares que habitualment no han estat jugadors de videojocs i juguen. O pares que estan, mares que estan habitualment pues, amb les xarxes socials integrades. Bueno, hi ha un fenomen, no? Que és global i és una cosa pues, que hem de parar compte. Un tema també de transculturalitat, no? També tenim noves cultures al nostre costat. Ja no només en el que fa referència al tema de comportament, sinó, per exemple, al tema de consum de substàncies addictives. Últimament estem tenint molts casos de persones que utilitzen substàncies derivades d'una secreció d'una granota que es diu bufo, amb la qual cosa també hem de parar compte que això potser és normal dins de l'ús de substàncies dins d'una cultura, com per exemple el haixís dins de persones marroquines, no? o de països àrabs. Les noves tecnologies també han provocat diferències socials importants. Tenim famílies que no tenen accés a aquesta tecnologia i això ha comportat una discapacitat social per no poder tenir accés a les noves, noves tecnologies. I les tendències, doncs, com tot se marca en aquesta comunitat que tenim, no? Pues bueno, igual que se marquen tendències de moda o tendències de menjar, pues també tenim noves drogues com l'Spicy o la K2. Habitualment són substàncies de perfil més aviat sintètic que no natural i que se poden utilitzar de moltes maneres. Jo us he comentat abans que des d'infusions, pastisseria, menjar, etc. Vull dir que tenim moltes modalitats i cada vegada hem d'aprendre cada vegada més dels consumidors perquè ja ens porten dos passos per davant vers nosaltres els clínics. Llavors, què podem fer nosaltres des d'una consulta externa, des d'una consulta d'atenció primària, des d'una consulta individual, no? Pues el que podem fer, bàsicament, és aprofitar les visites de control habituals, el programa de l'ENSA, sempre englobant, no? I tenint en compte aquest entorn familiar de la persona que ve a sol·licitar informació o ve a sol·licitar una segona opinió, si més no. L'entorn educatiu, perquè habitualment tot va lligat de la mà, no? Tenim problemes dins de l'àmbit familiar, tenim problemes dins de l'àmbit educatiu i això, pues, òbviament, té una repercussió en l'entorn social. Existeixen instruments de mesura, de cribatge, amb els quals no hi entraré, excepte que algú pues, m'ho pot demanar de manera explícita a l'email que us deixaré al final. I ho dic bàsicament perquè jo, com vosaltres, també faig consultes ambulatòries i ens falta temps, òbviament, per poder passar qüestionaris, no? I els qüestionaris no deixen de ser una eina de recolzament a algo que segurament la persona ja ens està dient de pròpia paraula. Amb la qual cosa, millor centrem-nos en el que ens està dient i si després cal fer alguna objectivació més clínica, amb una psicometria, pues ja la farem. No volia deixar passar l'oportunitat de que podem utilitzar analítiques d'orina. Analítiques d'orina sempre quan hi hagi una sospita clínica després d'haver descartat patologia orgànica. Habitualment, la forma de presentació en la canalla i en els adolescents segurament pues, seran trastorns del comportament, trastorns d'alimentació, però hem de descartar primer, òbviament, pues, una patologia orgànica i podem demanar de manera totalment lliure i totalment emparada per l'àmbit legal i sense demanar consentiment als pares, una analítica d'orina amb drogues d'abús, ja siguin legals o il·legals, perquè pot haver sospita, no? Dins d'un quadre, pues, per exemple, una atenció a urgències, cosa que ja s'havia
és habitual, no? Puc tenir en compte que una persona pot venir intoxicada per diverses substàncies, perquè no hem de perdre de vista que el perfil de consumidor és de policonsumidor. La persona que surt a consumir pues, pren alcohol, cocaïna, èxtasis o el que vingui bé. Fer èmfasi també en que el tema de l'alcohol, degut també a l'època Covid que estem vivint i que ja per fi esperem que es pugui acabar ràpidament, nosaltres dins de les consultes podem fer bufar, no?, amb un alcoholímetre. És un instrument que nosaltres utilitzàvem habitualment, en el nostre cas d'adults, amb mesures penals alternatives. Són casos molt concrets de lo que estic parlant, però que sapigueu que dins del petitori de l'analítica de laboratori teniu aquesta substància, que és l'àcid etilglucurònid, que és un metabolit intermig de l'alcohol en l'orina, en el qual dona un resultat positiu sempre quan el consum d'alcohol hagi estat independentment de la quantitat d'alcohol ingerida en les últimes 48 hores. És el que pot donar positiu. I després, els circuits de derivació que teniu al vostre abast en menors de 17 anys, teniu pues, la derivació al CESMIC, no? El Centre de Salut Mental Infanto-Juvenil, i també es pot fer derivació des de l'àmbit de l'educació al CDIAP. I en adolescents, ho comento perquè nosaltres sí que podem acceptar casos en persones de 17 anys que possiblement vosaltres ja no ateneu, o si més no, pues, els pares us venen a demanar ajuda o assessorament perquè us tenen més confiança, potser, i podeu derivar-los directament en el CAS. Que sapigueu que per demanar una visita al nostre recurs, al Centre d'Atenció i Seguiment a les Drogodependències, no cal una derivació. La persona pot venir per iniciativa pròpia a demanar una primera visita. Llavors fem visita psiquiàtrica, amb treballadora social i amb psicologia. I res, aquí us deixo el meu email. Moltes gràcies per la vostra atenció i qualsevol dubte que tingueu, qualsevol cosa que em vulgueu comentar, pues resto, igual que jo, tot l'equip que treballem al Centre d'Atenció i Seguiment a les Drogodependències de l'Hospital Santa Maria, pues a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies i fins aviat.